Ella és la gran obra del barcelonisme, un conjunt de parets debilitades pel temps que amaguen el secret més preuat del futur blaugrana. Residència de joves promeses, cada dia recull l'esforç, les llàgrimes i les il·lusions de joves valors que lluiten per fer-se un lloc en el Camp Nou. Testimoni silenciós del naixement d'un estadi, ella s'ha convertit en la forja dels somnis i esperances, en el bressol d'un ideari futbolístic. La Masia és la meravella del nostre club, els fonaments de la filosofia i la identitat del club. La denominació d'origen del blau i el grana. Les primeres referències sobre l'existència del futbol base blaugrana es remunten a l'any 1918, quan a proposta del secretari Joan Reguer i sota la presidència de Joan Gamper es van crear els equips juvenil i infantil. L'entrenador hongarès Jesse Postoni va ser l'home triat per instaurar un model de joc propi basat en l'escola centreeuropea. Gràcies a la tasca de Reguer i a la direcció de Postoni, uns anys després, el Futbol Club Barcelona es convertiria en el referent futbolístic dels anys 20, amb jugadors de la Valua d'Alcántara, Samitier o Sagibarba, formats tots ells en el planter blaugrana. Després de la Guerra Civil, va ser la figura de l'exjugador Ramon Llorenç l'encarregada de forjar els joves talents del planter blaugrana. Amb l'ajuda del secretari del futbol base, Josep Boter, voltaven per barris com ara Sants, Hostafrancs, el Poble Sec o la Verneda, a la recerca dels futurs cracs barcelonistes. Amb una pilota de drap o de goma i sobre aquelles superfícies tan irregulars, van descobrir jugadors de la talla de Ramallets, Biosca, Segarra, Tejada, Moreno, Seguer o Estanislau Besora. Amb el temps i gràcies als bons fonaments d'entrenament de la pedrera del Barça, tots ells van conduir el Barcelona a gaudir de la primera edat d'or del planter blaugrana. La pedrera és el símbol i garantia d'identitat del Barça, la filosofia a partir de la qual l'entitat blaugrana ha consolidat una imatge reconeixible a la resta del món, la pedra angular del seu èxit i la gran diferència respecte d'altres clubs. La Masia és una proposta de futbol, una idea basada en la formació de talents i persones identificades amb uns colors. El treball, l'entusiasme i la fe de tants i tants barcelonistes convençuts que algun dia es forjaria un equip de llegenda amb un bloc de jugadors de casa. Una herència meravellosa que hem de saber preservar per seguir gaudint de les properes generacions. Carles Cotó, recorda el meu nom. Recuerda mi nombre, Jonathan Dos Santos. Recuerda mi nombre, Isla Hondawi. Ana Narbona. Soy Duque, acuérdate de mí. Recuerda mi nombre, Leo Messi. Tornant a la nostra història, va ser a partir dels anys 60, amb l'arribada de joves valors de fora de les nostres fronteres, quan el club es va trobar amb la necessitat d'allotjar-los per la ciutat. Ben aviat es van popularitzar les pensions i residències, on els joves valors feien nit per 4 duros. Tot i això, els inconvenients superaven els pocs avantatges. La precarietat de moltes d'aquestes pensions i la dispersió dels futbolistes, joves i immadurs, feia difícil mantenir-los controlats, fins al punt que es va descartar aquest model per les freqüents aventures nocturnes d'alguns d'ells i el conseqüent baix rendiment en els terrenys de joc. Fruit de tots aquests problemes, es feia imprescindible disposar d'una residència fixa, estable, còmoda i sota el control estricte del club. Finalment, el 20 d'octubre del 1979, la Masia va ser inaugurada per Josep Lluís Núñez amb la intenció d'organitzar i potenciar el futbol base blaugrana. D'aquesta manera, l'entitat blaugrana es convertia en pionera en l'estat espanyol i fins i tot a Europa, ja que va crear una residència de joves futbolistes. La Masia es va convertir en la pedra angular del planter del Barça, una residència que encara avui té la finalitat de formar intel·lectual
cultural i humanament, uns nois que han deixat la família i els amics per consolidar-se com a grans esportistes. Construïda l'any 1702, la masia de Can Planes va ser adquirida pel Futbol Club Barcelona per poc més de 6 milions de pessetes. Segons es podia llegir a l'escriptura, la masia era una casa de labranza compuesta de bajos, un piso y desván, establo y demás dependencias y de noria con aljibe. En un principi, Can Planes va acollir l'oficina d'obres per la construcció del Camp Nou. Posteriorment, Enric Llaudet, l'any 1966, va decidir que la masia esdevindria la nova seu social del club. Des d'aleshores, la masia es va convertir en el símbol del poder blaugrana. Llaudet, Narcís de Carreras i finalment Agustí Montal van dirigir el club des d'aquest emblemàtic espai del barcelonisme.